començaven a llançar escuma i començava també la diversió. Els nens i nenes de Caldes han entrat a poc en aquesta petita piscina de la plaça 11 de setembre fins tenir-la plena de gom a gom. Això sí, per participar de l'escumàrium cal anar ben preparat i saber com jugar. Un banyador, unes xancles, ulleres, i les ulleres, doncs estem jugant amb l'escuma. A la festa d'escuma et fiques allà i et banyes. Agafen-la i escampant-nos l'escuma. Pues tu pots agafar l'escuma i li pots ficar a tothom pel cos i tot. L'Associació de Bombers Voluntaris han estat els encarregats de ruixar els nens i nenes amb escuma. Ho han fet utilitzant 1.200 litres d'aigua. Bueno, ara ens sentim molt bé perquè a la canalla li encanta l'escuma. És una de les festes que a mi els agrada, que els mullis i que els hi tiris escuma. Això ja se sent, no? Se sent de fons. A la gent ho agafa molt bé. Després de passar una bona estona jugant entre l'escuma, així és com han quedat molts dels participants.